perdona, estic buscant la felicitat. Jo també. No, però que és el títol d'un llibre que he vist que el teniu a la vostra web. Ho sento, no et puc ajudar. Aquesta és la secció d'autoajuda. I deixes que t'ajudi, ja no és autoajuda. Autoajuda. L'has buscat a poesia? A poesia? Aquí no trobaràs la felicitat. Busques això?